Amb l'aixada de la Senyera començava l'aplec de la sardana de Malgrat de Mar. A motiu de la celebració del seu 125è aniversari, la Societat Cultural i Recreativa La Barretina Vermella ha estat l'encarregada de fer-ho sota la presència de les autoritats locals. Centenars de persones vingudes d'arreu de Catalunya s'han aplegat aquest diumenge al llarg de tot el dia per veure una vegada més l'aplec de Malgrat de Mar, en la que és ja la seva 34a edició. Realment estem molt contents i molt satisfets. Bé, primer pel temps, perquè el temps ens ha acompanyat. Certament ahir dissabte feia molt de fred, realment Déu-n'hi-do, però va venir força gent, estem molt contents, i avui ha sigut molt, o sigui, ens ha superat a tots, perquè al matí ha estat ple fins a l'últim moment i a la tarda també, com ja ho podeu comprovar. A més, en el tema del dinar també ha sigut un èxit total. Acompanyats pel bon temps i el fort vent que ha fet al llarg de tot el dia, durant l'aplec s'ha pogut escoltar l'estrena de diferents sardanes, d'entre les quals una dedicada a la Barretina Vermella. És una gran satisfacció i m'ha agradat perquè, m'ha agradat, que ha agradat en el públic, és el que interessa, i l'han tocada magistralment les principals del Bisbal i principalment el mestre Josep Gisbert, que és un fora sèrie, i estic orgullós d'això, no pel simple fet d'haver fet la sardana, per la cobla que me l'ha tocat. La principal de la Bisbal, la Salvatana, la principal del Llobregat i la Jovenívola de Sabadell han estat les cobles convidades a l'aplec de la sardana de Malgrat de Mar.